És dilluns 24 de novembre i crec que vull fer una setmana de la mòbila. M'aixeco tots els dies, no he gravat, però cap a les 8 o una mica abans si no tinc... O sigui, si no tinc res, normalment és a les 8. I faig meditació, que ja l'he fet. Després esmorzo a la terrassa, aprofitant els 10 minuts de sol que tinc, i sempre em faig un ou ferrat a la planxa, una torrada de blat sarraí, vajol, i alvocat, i limó, i una infusió. Mira que guai això. Ahir em vaig deixar preparat això, que és chia hidratada en llet d'avena, i m'agrada moltíssim, i crec que m'ho prendré ara. Jo menjo moltes coses rares, però natural, molt com el bio, perquè estic seguint la dieta és antiinflamatòria per a l'acne i que m'està anant superbé, i ara ho analitzava des de fora i dic, hòstia, soc una mica loca menjant tot això, però per exemple el pa només se pot aconseguir si vas a Veritas. Ho tinc aquí. Però bueno, ja vos ho explicaré durant la setmana perquè tinc moltes coses a explicar d'aquest tema. Vale, esta és l'habitació de convidats, que és on tinc el meu vestidor, vale? Tot això és vestidoro. O sigui, i vull fotre-li una neteja integral perquè és que ja no puedo más. Sempre està això així. I és o sigui, en 2 segons que així m'ordeno i torna a estar així. Llavors, vaig a preparar-me perquè vaig a fer una classe de Fit Lovas. És que una cosa, això de fer vlogs, bueno, mentre canvio vos explico. T'obliga a ensenyar les parts guais de la teva vida. O sigui, ara, jo per exemple, o sigui, volia fer un vlog per ensenyar la meva vida com és sense modificar-la, però hi ha una part que diu, ai, i sí, faig això així diferent per a que es vegi què tal. Pots ensenyar una realitat que no és, perquè jo puc enganyar ara, saps? Però jo el que vull és ensenyar tal qual la meva vida. Per exemple, jo ara podria dir, sí, perquè col·laboro amb Nike, perquè m'envien molta roba, o sigui, tinc tot l'armari ple de Nike. Col·laborar amb Nike vol dir que de quan en quan m'envien roba, i quan vaig parar per tot lo de la regla, és com que vam parar de col·laborar una mica perquè jo ja no estava fent esport. Primer triarem el modelito d'avui. Realment mai he tingut un contracte tancat en Nike. Simplement un dia me van dir, t'enviem roba, a canvi fas contingut, i després per a la mitja marató de Barcelona també sí que van fer una col·laboració pagada i tal. O sigui, puntualment hi ha col·laboracions pagades i de quan en quan t'envien roba. Quan va passar tot lo de la regla, que vaig parar de fer esport, mira, és que és molt mono, topet de dalt, i això. Fem una transició, sí! Va, molt de fred, ficarem este top a sobre. M'encara fa una mica de vergonya anar així al gimnàs, saps? O sigui, sort que Fit Lovas i pues, són tot noies i tal, però és com, chicas, mirad, que corporativa voy. I espera, perquè les sabates també són molt bèsties, o sigui, van a conjunt de tot això. Vale, aquí están todos mis zapatitos. I los que van a conjunt són aquests. Nena, pero bueno, que aconjuntadita. En realitat me fa com una mica de vergonya i tot anar tan conjuntades. Les marques de roba normalment el que fan en influx petits com nosaltres és que ens envien un munt de producte i nosaltres pues anem ensenyant. Jo tinc tot el puto armari ple de Nike, tinc un munt de bambes de Nike i jo estic super agraïda, però és veritat que aquestes marques també pequen una mica de que no tenen cap contracte d'exclusivitat, però alhora no et deixen col·laborar amb altres marques, saps? És a dir, si jo ara em fiqués Adidas, o sigui, ara perquè ja no estem comptant en contacte, però en aquell moment, si jo em fico Adidas, a Nike no li molaria gens, saps? Però bueno, és lo que tiene este mundillo, que si t'ho regalen, pues almenys has de fer-los el favor, no? Jo el que veig és que moltes influs és com col·laboro amb Nike, col·laboro amb esta marca, o sigui, sí, t'estan enviant roba, però si tu els estàs generant una de ventes perquè tu et veu un munt de gent, tothom veu este modelito i potser no es compren el modelito, però ja entren a la web a mirar que hi ha, no sé què. Porto estos dos penjollitos, una M de Marcel, que és mon germà, i això que és com un ull de la intuïció que me'l vaig comprar jo per a mi, un regal de mi per a mi. Portar una M aquí, que és la mateixa inicial que el meu exnòvio, a vegades no em fa ni puta gràcia, però alhora me recorda pues, tot el que estic passant i tal i qual, i llavors dic, bueno, va, és com que ho porto en carinyo. L'acné lo tenim molt ben col·locat, o sigui, porto zero maquillatge. Estoy muy contentísima, sí! Aquí, bueno, aquí
Tinc una boquera i un d'això, perquè he anat a un puesto que fotia molt de fred a treballar 2 setmanes per a fer-lo repte i me morí, i jo crec que és allí. Si ets endreçar una mica això abans d'anar a fer cloves, que tinc temps. Txanam! Anem a fer cloves que faig tard. Plàstic. Estic fent tard i vaig corrent. Que periqui soc. M'encanta Fit Globes perquè és un gimnàs només per a dones. Vale, és que a la classe m'he trobat en una noia que feia 10 anys que no veia del meu poble. Bueno, és d'aquí Barcelona, però jo la coneixia al meu poble. I ha sigut molt bèstia perquè han fet la classe juntes i tot el rato mos anàvem mirant de reull i al final li he dit, ets tu? I m'ha dit sí. Vaig a fer ara el segon esmorzar. Estic supercontenta a la meva cuina perquè l'he ordenat. O sigui, tenia un problema de cucaratxes i l'he solucionat ja. Bueno, més o menys. Pero hay todo lo que tenía, todos los calaixos, ho he limpiat, no sé què. Kefir i... o sigui, ara idealment hauria de menjar proteïna, però no en petits, llavors. Kefir i mango, a un bol. Tot de fer vlogs és una mica trampa, perquè jo, per exemple, ara no hagués triat este bol. Hagués triat un altre, blanc, però l'he buscat especialment per ensenyar-lo, en plan, mireu quin bol he fet. L'he fet jo mateixa a les meves mans. I aquí ficaré el iogurcito. Però clar, és que este bol per lo que queda de iogurt és massa gran. Però bueno, algo farem. El kefir també va molt bé d'ovella, o sigui, de cabra. No puc menjar ni làctics de vaca, però sí d'ovella i cabra. I més si està fermentat i és probiòtic com el kefir. No és que no ho pugui menjar, però per el tema que estic fent de l'acné holístic i tal, és molt millor, ¿vale? No hi ha cosa que odie més que tallar mango. Perquè és tan difícil, perquè té un pinyol aquí al mig tan poc perceptible, o sigui, no saps mai com és, l'has de repelar, no sé què. Ara fem carpaccio de mango. Que fort, o sigui, encara estic flipant en esta xica que m'he trobat a Fit Globes, que feia 10 anys que no mos veiem, i la recordava, ¿vale? I és molt fort el cervell perquè jo conec amb molta gent al meu dia a dia que no els recordo. És a dir, en esta xica me recordava del poble que era, quants anys tenia, tot, i només havien coincidit com una vegada, saps? Per el tema de l'acné no puc menjar cap tipus de sucre ni fruita, però jo soy una chica salvaje, flexible, i si em ve de gust fruita la menjo, saps? A patir l'últim dia, tu. Ara ve el meu moment preferit, que és ficar-li de tot al bol. Canela de Ceilán. Ha de ser de Ceilán perquè si no, no sé què passa. Sésamo triturador. Oh, està boníssim. Vamos, dale, fot-li llavors de girasol. Vinga, m'agrada. Estos bols són pots de kefir que he anat netejant i mira, el fet servir per això. Escames de coco. Oh, això sí que està, que flipes. O sigui, tinc encara més llavors i coses que li podria ficar, però li ficaré unes quantes ametlles, tinc més energia, estic més contenta, perquè la panxa és el segon cervell, i si la panxa no té bons microbis i no està contenta, doncs tu tampoc. Mira com m'ha quedat de bo, hòstia, anem a menjar-ho. Pues ensenyar una mica a casa meva. Aquí tenim el menjador, i aquí està el balconcito. Ensenyar, i allà està la meva habitació. És que no vull ensenyar molt el balcó perquè si hi ha un loco que mira este vlog i després me ve a casa. Al final ha quedat ben el vol. Llavors, encara que no tingui molta gana, me forço a fer 5 menjades al dia perquè ho he après al curs que vaig fer de nutrició amb Marta Castroviejo. Té un programa de recuperació de la regla que es diu Arregla. I allí vaig aprendre la importància de menjar abans i després d'entrenar i sobretot fer 5 àpats al dia, incorporar carbohidrats, greixos, proteïnes de qualitat, i tot això li sumo tot el que m'ha ensenyat la metge PNI. Algú que mira el vlog pot dir, són les 12 del migdia i dirà, Cèlia, encara no t'has fotut a treballar? I és que una cosa que m'ha costat molt a mi d'acceptar d'esta feina és que jo no tinc un horari fix, no tinc rutines, i a més que la meva feina no es medeix per hores ni per
se me dis com per projecte, o sigui, quan jo entrego un vídeo, o sigui, a mi me paguen per vídeo, si jo este vídeo el puc fer en una hora, no em cal que estigui 5 hores assentada a una oficina treballant, però a mi canviar este shift m'ha costat potser 2 o 3 anys des que vaig deixar la meva antiga feina, en plan, me castigo molt per no estar un dilluns a les 12 del matí assentada a una oficina o a una cafeteria treballant a l'ordinador, saps? Però ja veureu que esta tarda he d'anar a un puesto a fer un vídeo, us portaré amb mi, suposo. És que jo faig bols i no ho barrejo tot, o sigui, m'ho menjo per parts. Igual que quan hi ha un poke bowl, o una amanida o un plat així que s'ha de barrejar, no m'agrada gens barrejar-ho, m'agrada molt menjar-me-ho així. Veuré com al final, sense voler, se va barrejant, però no perquè jo ho hagi forçat, sinó perquè, saps? Ja m'he dutxat, que jo me n'aniria a un coworking o a una cafeteria a treballar amb el meu portàtil, tiqui-tiqui, o faria coses, però en 2 hores he de sortir de casa. Estic veient que no em donarà temps de dinar perquè encara estic païnt l'esmorzar. M'he dutxat perquè he d'anar a fer una col·laboració en Nació Digital. He de gravar una llibreria que es diu Ona Llibres. No sortirà el meu perfil, només surt el d'ells. I faig moltes col·laboracions així. És que casa meua sí que té balcó d'este, però no li entra la llum, vale? Llavors, jo odio, o sigui, jo no vull convertir casa meua en un estudi, en plan, en focos així per a treballar. A mi m'agrada tindre pues, esta llumeta. Que bo, l'he ficat gengibre, té xai i poleo menta. Me faig moltes infusions, moltes m'encanten, perquè a sobre va molt bé per les hormones i tot això. Bueno, a treballar! Vale, mireu que bèstia el puto correu. O sigui, són tot col·laboracions que han entrat este matí, tot això. Bueno, això no ho podria ensenyar, però bueno, és igual. Això ho gestionen els meus repres perquè jo odio profundament entrar al correu i contestar coses. Jo només vull fer vídeos. Hauria de sortir ja de casa, no em dóna temps de dinar. És que sempre, o sigui, no sé com collons ho faig, sempre arribo tard. Tot i saber que he d'estar a una hora a un puesto, m'organitzo fatal el temps, macho. Però jo sé que passarà això sempre. És que, uf, em foto ràbia. Jo aposto sempre per maquillatges naturals. De fet, a mi no m'agradaria... O sigui, jo em maquillo una mica per normativitat, però realment a mi m'agradaria anar sempre desmaquillada. No és que no m'agrada maquillar-me, però m'agrada molt la naturalitat, la transparència i ser una mateixa sempre. M'ha costat tant tindre la pell bé, que ara que la tinc bé és com... Te la vull ensenyar tal qual està en marques perquè m'encanta com és. Estic fent servir això de Freshly, que és... Això és de vidre, mira. I és molt guai. A veure, no és el millor que he tingut en quant a resultat, però és molt respectuós en el cos, porta aceite de ricino, és 100% natural, orgànic, tal. Llavors sé que va bé per al cos i com que estic en este procés tan holístic i natural, pues mira, ja me va bien. I el maquillatge que m'he ficat també és de Freshly perquè sé que no porta tòxics, que és apte per a pells acneiques i tot això. M'he posat uns pantalons de traje blaus i dalt això. Això ho he fet servir moltíssim. És de les Stradivarius i els pantalons de traje també. Sé que és super bàsica, no sé què tal, però és que me la suda. Vull anar així, vale? Anem així. Jaqueteta que dona el pego, vale? Sabates, ho sento, però són deportives, vale? Odio que esta habitació tinc este color de merda, macho, perquè és que així queda malament tot. És que no sé si pintar-la de blanc perquè no sé quant de temps més estiré en este pis i me sabria greu com pintar-ho per a tornar-ho a pintar, però és que crec que quedaria molt millor tot, la veritat. I canviar esta puta llum... Hòstia, soc molt mal parlada, Però... Va, sí, ho he de fer. Ho he de fer, noies, perquè... Per estar a gust a casa, és important estar a gust a casa, ¿vale? No vull anar sense dinar. Llavors, vaig comprar Bonito del Norte. Vamos a abrirlo. És que a mi m'encanta l'atún, però sé que és dolent. I això, ho acabo d'encetar ara, és pa de fajol en torrades. És com un pa una mica així. A mi m'encanta l'atún, però se veu que porta mercuri i que és bastant dolent. En plan, que de quan en quan no passa res, però menjar-ne molt, que és el que jo faig, que en menjo molt, tal. Llavors, crec que el Bonito és més bo per a la salut. És molt més car, perquè este potet m'ha costat com 6 o 7 euros, però vamos a ver què tal. O sigui, menjo això ràpid i marxo perquè no em dóna temps de res més.
Bé, està molt bo. Normalment me fico a dinar bé al menjador i tal, però és que no tinc temps de res, o sigui, de sortir ja. Estic arribant tard, vaig a pillar un taxi, això no ho sol fer mai, no m'agrada de fet. Vaig a la llibreria Ona. He sortit d'Ona Llibres, ha anat superbé, m'he comprat uns quants llibres i ara vaig a casa. Ara agafo el cotxecito i me voy cap al FAC, que és el meu lloc preferit del Banc Mundial. És el Centre de Teràpies Alternatives de Catalunya i me fan un tractament que dura 2 hores. Avui crec que em fan acupuntura. Mira les revolucions que porto ara i veuràs com surto d'allà. Vale, acabo de sortir del FAC, me sento els núvols, estic com drogada. He fet acupuntura i una cosa que es diu DEF, que és com un massatge que calma molt el sistema nerviós. I això és aquí a Vallvidriera, és el Centre de Teràpies Alternatives de Catalunya i estic fent un mètode que es diu KMAC, que és per a desbloquejar els bloquejos energètics que tinc al cos i calmar el sistema nerviós i regular y todo eso y me encanta. Y es muy drenador desde un punto de vista energético. Les llumetes de diagonal són precioses. He quedat amb un pare per a sopar, que avui se queda a dormir a casa meva i anirem al meu sushi preferit. No és el meu sushi preferit, però és com el que et salva de l'apuro. És que estic fent un vlog d'una setmana nit. Són les 11:30 de la nit i ja hem arribat a casa. Mon pare dorm a l'habitació dels convidats on tinc la roba. I us preguntareu què faig en esta llum. Vale, és teràpia de llum infraroja. És per a l'acné, evidentment. És una màquina que costa com 100 euros. O sigui, la meva és molt barata, però normalment costen com 1.000. I això m'ho fico cada nit 10 minuts abans de dormir, o blocs, sí. I quan me desperto també m'ho fico 10 minuts, 30. I això fa molta desinflamació. Ho faig per l'acné, però va bé per a moltes coses. Si busqueu informació ho trobareu. Durant este rato, a vegades faig meditació. Avui llegiré un llibre que m'he comprat a Ona Llibres. Pararé demà m'aixeco superpronte perquè vaig a un clar. Bon dia, són les 6:30 del matí. Me disposo a anar al Run Club de Better a entrenar. Fot molt de fred. Pillaré una bici. Yo sempre. Oh, espera, és que... Va començar amb les fotos, però... No, ja m'he acabat de córrer, hem fet 5 quilòmetres i estem veient com surt el sol. Normalment la gent se queda esmorza aquí a la cala de Barceloneta, que fan esmorzars boníssims, però avui toca complir. Bueno, ja ha sortit el sol, per fi. És el millor moment de Better. Ai, sí, literal. I abans ens banyàvem, però com Sí, ara ja fa pinta que no. Vale, és que m'encanten els pantalons de tiro abajo. A veure, vaig així. M'encanten estes sabates. Avui mon pare ha dormit aquí, en aquest llit. Oh, me gusta, sí! M'encanta el tiro abajo. M'estic preparant perquè vaig a gravar un vídeo per al perfil de Someva. He d'anar hasta la bombilla media que està a Sant Boi. En tot l'any no he col·laborat en Eva. Jo vaig començar a ser coneguda a través del canal de Someva. Bueno, va ser una mica a la part. Vam néixer junts. És una llarga història que pot donar per un altre vídeo. Però bueno, ara els dos som independents i feliços. És si realment ha sigut una relació de parella, no? Hem crescut junts i ho hem deixat, per així dir-ho, però no ho hem deixat perquè continuem sent amics i continuem col·laborant, però ja no ens necessitem, per així dir-ho. Ni jo a ells ni ells a mi. Invernal però sexy perquè ensenya l'omblic. Vale, això és una petita adquisició de la T-Shop que vaig fer fa poc. O sigui, jo faig moltes infusions pel tema de l'acné. És que tota la meva vida gira al voltant de l'acné últimament, però dic lo de l'acné, però en realitat és una cura integral del meu cos, vale? Total, que em faig moltes infusions i
Tu fiques això aquí, a remulleta, i fas clink, i ja ho tindríem. Desayunito! Bueno, avui ja no tinc lo sol, però... M'agrada molt anar a Better perquè són les 9 del matí i ja m'he fet esport, ja m'he dutxat, ja he esmorzat i ja estic com productiva per a tot el dia. Però després vaig molt cansada i per això avui només he fet 5 quilòmetres perquè si no se li suma el cansament de l'esport. A més que demà tornaré a entrenar half, llavors m'he de dosificar. Això és una cosa que he anat aprenent a base de setmanes i setmanes. Este cap de setmana tinc una cursa i no vull anar tan cansada, saps? Me sorprenc molt a mi mateixa perquè jo abans era com que volia demostrar tot el rato que sí, que puc anar ràpid, tal. I estic sorpresa de mi mateixa que ja m'he desapegat del resultat i penso, mira, jo faig esport perquè jo vull, perquè m'agrada. No he vingut a demostrar res a ningú. Vale, això és el meu descobriment més preciat, és chai latte però en pols. Està fet supernatural, ho he trobat al Veritas. Porta canela, anís verde, jengibre, nuez moscada, cardamomo i pimenta negra. O sigui, m'és igual el que porta, perquè el gust que té això és espectacular. O sigui, he calentat un got de llet d'avena, li poso com si fos colacao, i això està, que flipes, i a sobre va superbé per al cos. O sigui, totes aquestes espècies, ara li en ficaré més, O sigui, totes aquestes espècies són antiinflamatoris i van superbé pel cos, però jo no m'ho prenc per això, m'ho prenc perquè té bon gust i jo buscava un chai latte en pols, no d'infusió, perquè els d'infusió a mi se'm queda curt, jo vull algo potent, i este pica una miqueta i té un gust, a mi m'encanta, i jo ho mesclo llet d'avena calentet i... ho recomano. Vale, o sigui, jo això de fer un vlog m'estic prenent al peu de la lletra, vos vaig ensenyar com faig la rendadora. Tinc este jersei que m'encanta, que me vaig tacar de tomata fregida. Llavors li ficaré quitamanxes. Soc una pija que es gasta com 20 euros en això, però és que la roba després fa molt bona olor. Això és en l'únic que peco de que no és natural del meu dia a dia, però és que m'agrada molt que la roba faci bona olor forta. En Ariel això ho aconseguim, no estic fent cap promo, és una promo de que he pagat aquest producte. La cosa és que és més contaminant que, per exemple, un Natulim, tots coneixem això, però què passa? Que jo faig molt d'esport i els sobacos me suen i fan pudor. Tots sabem què passa amb la roba d'esport, que és que fot pudor i fot asco, i llavors jo vull que em quede en bona olor i per això ho hem de fer en productes com estos potents. Llavors, sí que quan hi ha roba que no està molt bruta, sí que faig servir el Natulim perquè és més bo per al medi ambient, per a mi, per a la pell, és més respectuós en tot. Però quan és roba d'esport, que sí que l'he suat, que està bruta, què tal, tirem per l'Ariel. A més que l'Ariel, una vegada rentat, a les següents rentades, encara que no el rentes en Ariel, continua soltant la fragància, saps? Així que... truquillos. En una hora me passa a buscar un taxi per anar a fer un vídeo a un altre puesto. Igual com lo d'ahir, para el perfil de Someva. Llavors, mentrestant, he de publicar una cosa al perfil, que una cosa que he gravat en una marca que es diu Highwell de teràpia, que us ho recomano molt, de veritat. I vaig a fer això, o sigui, tinc una horeta per a treballar una mica tranquil·la aquí a casa en la infusió i el chai latte. He fet un make-up. Estic sorpresa perquè estic... O sigui, en 2 minuts arriba el taxi i estic preparada. Hola. Hola. Chicos, què tal? Com esteu? Sí, jo mai he fet un vlog de YouTube, així que sempre era una primera vegada, en plan de una setmana conmigo, saps? Ah, pues mira, ara... Ja, jo també ho miro realment, dic, no sé per què no ho he fet mai. Pues mira, al Nadal. Que xuli! Ole, que ben arregladito. Te'n recordes, no, que era això abans? Sí, El plató de aquí teníem el plató de Clímax. Sí. Sí. I ara Clímax on està? A un altre Com puesto. un plató de veritat. És que sí. Bueno. Ara tenim 3 sets, tenim aquest aquí, que és el meu d'avui. Vale. Després tenim aquest que és rotllo... Ah, que mono. En exterior, saps? Sí. I després tenim aquell d'allà que és com més abstracte.
Vale. que és coneguda. Sí, m'agraden que és la productora de Clímax i de Lo Repte. Així I que... cada dia de les coses. Sí, sí. La toquen, la toquen. Sí, la veritat. Molt bé. M'encanta el sí, No, no, ho he pensat, en plan, bon fitxatge. Bueno, estem a punt de començar el vídeo, és un reel senzill per a Instagram, però perquè veiguéssiu tota la parafernàlia i tota la preparació que hi ha detrás dels reels d'Instagram i en general del món, que ja és un plató, era una càmera bona, després estic jo, que agafo el mòbil, dic 4 tonteries i el penjo també, però bueno, hi ha de tot, hi ha de tot. Vale, tinc molta gana, llavors m'he fet. Això ho tenia fet, la plomoniato en un ou, menjo molts ous, i m'estic fent peix a la planxa en edamame bullit. Rico, me encanta, tengo mucha hambre. ¡Qué rico! Me encanta! Sé perfectament que podries fer-ho més glamurós i dinar al menjador, però és que no m'apeteix, avui m'apeteix menjar aquí, de cara a la paret, castigada. I ara, pues, a vegades li fico algo al mòbil i a vegades simplement menjo en silenci, que és molt trist, però perquè sento que estic aquí dins de la cuina soleta, tal. Tampoc és tan trist, estic en mi mateixa, macho. Estem obsessionats en fer-ho tot en gent. Ara estava buscant què puc fer al pont de la Constitució perquè no tinc plan. Hi havia... tenia pendent una col·laboració d'Emma Camper i vale, de trobar algú per a que m'acompanyi. Macho, ves-te'n tot sola. O, per exemple, vull fer la ruta de carros de foc. Ja estava buscant algú per a que sempre fer coses en gent és més guai, però també és molt guai fer-ho sola. I després de dinar, chai latte i xoco negre. Cap tipus de vergonya de gravar-nos al carrer. Estic anant a una cafeteria a treballar perquè esta tarda no tinc res. Així que vaig a posar-me els meus projectes, després explico en què estic. I aquí, vaig cap aquí. Buah, he estat des de les 2 del migdia fins a les 8 de la tarda a la cafeteria. Estic creant una pàgina web, però no, m'està costant la vida i estic com organitzant tots els meus projectes i tot el que... O sigui, estic com redirigint tots els meus continguts. En plan, m'apeteix molt crear a la muntanya i fer vídeos d'outdoor, muntanya, esport, natura, i estic com organitzant totes les escapades i tot això. També m'agrada crear la pàgina web, a veure si ho aconsegueixo. Tenim un petit problema i és que m'he comprat unes ulleres que m'han costat 200 euros i no m'agrada gens com me queden. A casa me les provaré bé, a veure si és perquè me les estic provant aquí o que és... Cago en tot, tio. Us estava contant. Però has trigat molt. Ens has sentat al canal psicòpata. Amb els dits. Has sentat així. Així. Bueno, ara avui sopo les meves amigues. O sigui, de la uni, però són les meves millors amigues, realment. De la vida. I s'enfaden sempre que dic de la uni, en raó. Bueno, que us he explicat tot el que ha passat a Lo Repte, ¿vale? No puc explicar res. I anem a sopar. Ciao! Cares de reacció. Heu flipat molt o no? Bueno, el pitjor és que aquesta part no sortirà mai a la llum perquè això ho maquillaran, saps? Si jo me gravo a mi, podeu dir-vos, però no sé si sou cruels, ¿vale? O sigui, és que t'ho juro que sou molt fees. Sí, però al seu moment m'han agradat i avui potser com les han recol·locat a la meva cara ja no m'agraden. No sé. Són millors per veure, no les triades. Sí, de lluny. Llavors... Però posa't a les d'esquenes i us et gires. Una vergonya. Sí? Són xules. Vale, és que tia, m'he vist al mirall i dic, hòstia, se't veu? És que no vull que se'm veguin les celles, però si les vaig triar per això. Són de moderna. Sí? Ets una mica més guapa. És la moda sexy. Vale, m'heu tranquil·litzat molt, Perquè, tio, m'he vist al mirall i dic, hòstia, Cèlia, no, Però al seu moment jo les vaig triar convençuda de que m'agradaven. Bueno, cap a casa en la petita de Contrar.
No sé, no m'acaben de fer res. És que són enormes, tio, macho. No sé què dir-te. Bon dia, és dimecres, són les 8 del matí i m'està costant molt aixecar-me. És el que passa quan ets tu pròpia jefa i no has quedat en ningú, tens tot el dia lliure per a treballar en els teus projectes. És que és com la vida dels meus somnis, però alhora, com que ningú m'espera i tinc molta son i fa molt de fred, me quedaria aquí. A més, estic una mica ratllada avui, perquè jo fa com 3 mesos que ho he deixat amb el meu nòvio, vale? I al principi ho portava fatal i ara estic superbé. Vale? A mesura que estic molt millor, estic més envalentonada i pues deixo anar més pollites pel món, en plan, perquè sento que, o sigui, si es va acabar la relació en part és perquè jo no estava bé allà, i si no estava bé allà, bueno, jo no em sé, vaig perdre la meva essència. És veritat, o sigui, em sento malament per estar enfadada, m'encantaria parlar del que va passar, però ell no és un personatge públic. Ja m'he fet l'esquincare routine, la que es pogut gravar, però se m'ha oblidat. He fet una meditació també i llavors ara em ficarem. És la rutina que faig per a otra vez, el acné. Jo crec que lo de fer un vlog, o sigui, ho faré una vegada i crec que no molt més, perquè estic tot el rato pendent del mòbil de gravar-ho tot, no sé què, i és com que no descanses mai, saps? Ho estic fent perquè jo vull, però a vegades penso, Cèlia, com és que no havia fet mai un blog de YouTube? Pues perquè precisament estic en contra de lo que estic fent, que és estar tot el rato en el mòbil ensenyant tota la meva puta vida. Però no ho faig per ensenyar-ho al món, ho faig perquè sé que és un record que a mi m'agradarà tindre quan jo tingui 80 anys i veuré una setmana en mi vida, quan vivia a Barcelona sola, acabada de deixar el nòvio, no sé què. El que passa que quan se m'enganxa una coletilla no puc parar de dir-la, ara no puc parar de dir macho a tot, saps? I és molt feo perquè és una paraula zero catalana. Bueno, crec que sí que se pot catalanitzar. En plan, macho, en té, al mig. Vale, últimament m'està costant molt beure aigua. Jo crec que com a tothom. A més, a l'hivern no apeteix beure aigua, llavors me faig pipi molt dens i molt groc, això és una senyal. Me forço al matí a beure un got gran d'aigua i després una infusió super mega gran també. Ja està. Llavors m'he fet bonito del norte en torrades de blat sarraí i ara ficarem un albocato en llima per sobre, que va molt bé per a l'acné, i para dentro. M'encanta xerrar més, he arribat tard al sol que toca a la terrassa. Vale, m'he quedat en gana i m'ha fet un petit iogurt en moltes coses, sèsam, canyella, coco, llavors de tal, no sé què, igual. Bueno, estarà el ioga, com sempre. Hauríem de normalitzar anar corrents als llocs. Tio, és que és vindre al ioga i la meva vida canvia tota. O sigui, ara sóc una persona de pau, abundància, tranquil·litat, harmonia. Damunt, esta pràctica de ioga és nova, jo no la feia, se diu yin yoga i és com super suau, quasi no hi ha moviment. Hi ha molt, per exemple, estem com 5 minuts a la mateixa pose i una pose que no requereix molt d'esforç, no? I és com de practicar molt estar present, però és que a mi m'encanta, em fa connectar amb una part de mi com molt tendra, molt profunda, i la primera vegada que ho vaig fer vaig plorar i tot. Això és el que faig servir jo. Vale, el que m'agrada de veritat és que pots vindre i comprar granel i així ho fico als potets de vidre que tinc i no és tot plàstic i és tot més ecològic i tot millor per al planeta, saps? Quinoa, blat sarraí, que és el que jo faig servir molt. Mira, he de comprar. Això és el chai latte que vos vaig dir. També hi ha tot això. Uf, este deu estar molt bo, però són una mica cars. El problema del Veritas és que és tot supercar. Ara estic anant a la fruiteria perquè la fruita i la verdura sí que era impagable, o sigui, un cap de bròcol com 7 euros.
Jo crec que val molt la pena invertir en productes bons perquè després així no em cal prendre'm suplementació i estic sana en l'alimentació esta eco, bio, integral, saps? Vaig ensenyar que he comprat a fruiteria per 8 euros, vale? 4 alvocats, una magrana, 3 moniatos, que me'ls faré ara al forn, crec, kiwis, llimona i coliflor d'esta, que jo buscava bròcol però no en tenia i llavors m'he fet això. Ok, cap a dins. Vale, doncs me faré això com de primer plat. I aquí s'està acabant de fer això. Me volen enviar 1000 paquets i 1000 regals de Nadal, no sé què. No vull res. Que vull fer un vídeo exclusivament parlant de la creació de contingut en català o de la creació de contingut perquè hi ha moltes coses que la gent des de fora veu com superguai i en realitat miau. Chicas! Oh my goodness! Bueno, ja tenim tàper pleníssim. Tinc moltes ganes d'estar aquí a casa. O sigui, este matí m'he ficat a escriure com mis goals, o sigui, com cartellets per a ficar per casa de mantres que em serveixen a mi, vale? Mira, em fa molta vergonya perquè és com coses així com de les meves estructures mentals i coses que m'ajuden a mi. Per a sorpresa de ningú, estic fent tard a Half Runners. And this is my outfit! Yuhu! Vaig molt guapa, tot el black. M'encanta, perquè sobre això m'estilitza mucho. Tota de Nike, òbviamente, com ja sabem. Ara fa molt de puto fred i llavors me vestiré amb aquesta dessuadora. Bueno, això és com un polar, que no és polar, és com per a córrer i tal, no sé què. I després, aquesta jaqueta, que és el millor que m'ha passat, perquè és com un tallavents. Epa, el sunto, que me'l deixo. Vale, què he fet tota esta tarda, vos preguntareu. He estat fent la meva pàgina web i ja està. Ja l'he publicat, és superxula, m'encanta. Ai, me l'he ficat al revés, macho. Joder. Genial. Bueno, estic fent un blog de YouTube. Aquí tenim la Maria, és que no es veu perquè està mal il·luminat, després fiquem flash. Allí tenim el Chico de los Run Clubs, que el vam veure dimarts a Better. Avui toca fer-les, són 10 repes de 3 minuts al bloc, dividit en 2 minuts i 1 minut, vale? Avui són 2 minuts forts, un per recuperar. Es comença a invertir les coses del que havíem fet fins ara. Qui vol manar aquí? La Maria. No. Maria i Cèlia manen. No, jo tampoc. Jo no podré aguantar el ritme. La capitana no pot aguantar el ritme, perfecte. Ara veureu de... Gràcies. O sigui, he ensenyat ja en 2 dies com 5 mitjans de transport diferents per a moure's per Barcelona. És molt fort això, perquè jo i Aniol, després de Half, sempre pillem la bici per anar a pagar a casa. I allí tenim los bicings, que mos surt quasi gratis, ¿vale? Però no n'hi ha cap d'elèctrica. I som tan asquerosos que volem una elèctrica i si no paguem 5 euros o 6 per agafar una bici elèctrica d'estes pijes de l'any perquè som uns perros, ¿vale? Com vas, Aniol? Tio, és que som tontíssims, fot molt de fred ara en esta bici, macho. Hòstia puta. Què és pitjor, morir-te de fred però anar en una bici elèctrica o anar una mica temperat en una bici normal? Bici elèctrica fred. Joder. Bueno, entreno fet. Han sigut 11 quilòmetres. Hem anat a un ritme de 5:40. Sé que vaig dir que no diria el ritme, però ara sí que tinc ganes de dir-lo perquè avui estic orgullosa del que he fet. He conegut a un noi de les Terres de l'Ebre que feia maratons i tal. M'ha caigut molt bé. I la puta bici han sigut com 5 euros. Joder, és com agafar un taxi, més o menys. Este vídeo només per apreciar lo guapa que estic després d'entrenar. És que em sento com molt guapa, macho. Molt bé, Cèlia. I ja està, ja no, avui no bloguejaré més. Vaig a sopar, a dutxar-me, a dormir i demà parlem. Dijous. Són dijous a les 7:30 del matí, m'he despertat a les 7, no podia dormir més. I sempre em passa que vaig a Half Runners i no puc dormir bé després, tio. És que és una merda anar a Half Runners per això. Perquè entrenar tan tard me fa dormir malament. Entrenes de nit, fot fred, no sé què, però
Tio, és que em sap greu perquè hi ha molta gent que estimo molt allà, com la Marina, l'Eshalf, l'Aida, l'Aniol, però és que després dormo fatal i arribo a casa tard, me'n vaig a dormir tard, i me'n vaig anar a dormir les 2, però perquè me vaig quedar també editant este vlog que estic veient que ja porto com 40 minuts de vídeo i encara no estem ni a dijous, saps? I anava també a ficar el finde, però crec que no el ficaré perquè no cabrà, o sigui, el finde ja podria donar només per a un blog de YouTube sencer perquè me'n vaig a Eivissa en la Núria Picas que m'ha convidat com a influ i... Tio, és que estic massa ratllada, macho, és que... Joder! Jo, perquè... Crec que no me les canviaran, llavors m'he d'acostumar, és veurem i al final m'acostumaré, suposo, vale? Quan vaig tornar de l'Orret estava així. Vale, això que estic fent ara ho tinc prohibidíssim fer-ho tant per mi mateixa com pels meus psicòlegs i nutricionistes perquè venim d'un trastorn alimentari i llavors no puc fer chequeos així, o sigui, no puc fer comprovacions corporals perquè llavors el que ara estava veient és que he fotut un cagarro i m'he quedat superplana i a més que quan me desperto i després d'haver anat a córrer i tot, és com que tinc la panxa superfineta, però perquè estic deshidratada, saps? Saditas d'estes en el local. Vale, he escrit això, que és com cartellets que m'ajuden. Tinc tanta creativitat per a vestir-me, llavors m'he vestit igual que el dimarts, perquè jo no soc una influencer de moda, de fet no soc ni influencer, soc creadora de contingut, llavors m'estic fent un tàper perquè avui me n'anem a coworking. Farem moniato, bròquil i estic descongelant peix i ho ficarem en aquest tàper de vidre tan xulo. Bueno, he estat tot el dia, són les 6 de la tarda a la coworking treballant. He estat escrivint guions, no sé, he estat fent moltes coses, tinc el cap com un timbal, o sigui, em fa molt de mal el cap de tant de pensar. Bueno, la cosa és que avui hi havia el coworking a les 6, tots els dijous fan un after work i fan birres i tal. Però jo demà me'n vaig a Eivissa i no m'he fet ni la maleta i m'aixeco a les 5 del matí per a marxar, o sigui, me n'he d'anar a dormir com superpronte i encara no tinc res fet i m'estic agobiant, llavors vaig a casa, vaig a preparar-ho tot i així em quedo tranquil·la. Vale, el meu berenar preferit, una magrana amb iogurt de kéfir d'ovella, o sigui, iogurt no, kéfir de oveja. Y esto está tan rico. Bueno, ja m'he fet la maleta per a demà, tot i que no us sembla, està feta. Només queda tancar-la i ficar les 4 coses finals del necessari i tal. Me trobo fatal. Són les 9 de la nit i vaig a estirar, o sigui, vaig a dormir perquè me fot molt de mal al cap, no sé si prendré alguna cosa. I demà m'he d'aixecar a les 5 del matí per anar a l'aeroport. És que m'encanta llegir l'últim que he escrit perquè sóc jo ajudant-me a mi. Tinc la cara així rara perquè m'he ficat una cosa de l'Alba Moré que te deixa la pell així, perquè m'he vist que m'ha apretat una mica aquí, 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 i és perquè estic ovulant. És goma d'esborrar, que no... ¡Qué miedo! Era el veí que s'ha equivocat i ha entrat a casa seva. Ja, és divendres, són les 5 del matí. T'ho juro, m'ha costat molt averiguar per què collons me despertava a les 5 del matí. Mireu el meu looket perquè avui seré la més guapa de l'aeroport. Esta és su amiga, tot de Nike, ¿vale? M'han regalat això conjunt i això, que són uns descansos que m'encanten. Ok, vaig a menjar algo, acabar-me de fer la maleta i ja ho tindríem. Estic a l'aeroport, en una hora és l'embarcament, així que m'he d'espavilar. Sempre he volgut fer això de deixar el mòbil aquí a la safata i veure com fer-ho des de dins, saps? Vaig a fer-ho.
Si jo fos una botiga, clarament seria aquesta. El natural. Bueno, estic esperant que em diguin la porta d'embarcament. Muchas gracias por elegirnos y que tengan un buen vuelo. Bueno, ja estic a Eivissa. No sé si faré molt de vlog aquí perquè vaig en un grup de gent que no vull molestar i és la Núria Pi, que és la seva parella i tal. Ara m'està recollint la seva parella. Vinc a fer una cursa de 3 dies de trail per muntanya, 10 quilòmetres cada dia. Mira, Eivissa! Ui! Potser s'acaba el vlog aquí.